El cap de la policia local de Benicarló ha informat de la realització des del passat dia 1 de maig d'una sèrie de controls preventius i d'identificació conjuntament amb la Guàrdia Civil. El cap de la policia local de Benicarló, Agustín Parra, ha indicat que aquestes actuacions estan donant bons resultats. Unes actuacions que s'estan duent a terme en coordinació amb la policia local de Vinaròs i de Peníscola. Aquests controls estan donant el seu resultat, el seu fruit, i puc comentar-vos, per exemple, que de moment portem 123 vehicles controlats. Evidentment, en mitja hora, 3/4 d'hora que se fa el control, perquè són controls selectius que se fan per a veure si podem detectar persones que ens entren a la població i poder detectar aquestes persones que ens venen a fer algun treball que no ens agrada. D'estos 123 vehicles controlats s'han fet 3 denúncies de moment per la llei 192, possessió de droga. S'ha fet denúncies per conduir sense el permís, con el permís caducat. S'ha fet una denúncia ja penal per conduir sense el permís de conduir. Denúncies per carències d'ITV, denúncies per el seguro obligatori, per conducció negligent. S'ha detingut una persona que estava en busca de captura. Parra també ha explicat que 2 agents de Benicarló estan parlant amb les persones protegides al municipi per ordres d'allunyament o protecció per tal de conèixer la seva situació actual. El cap de la policia benicarlanda també ha comentat que recentment es va realitzar una campanya de control d'ús del casc amb bons resultats. D'altra banda, el nou regidor de Policia i Seguretat, Marcos Marzal, ha anunciat que per ara no es produiran més canvis de sentit als carrers del municipi pel que fa al trànsit. Hi ha vies alternatives, però ens falta això, obrir alguns carrers per poder descongestionar aquestes entrades de la població a les hores puntes. No obstant, en principi ara no hi ha previst canviar cap carrer de direcció. Des del seu nou càrrec, Marzal també ha demanat la col·laboració veïnal per a millorar la seguretat a Benicarló.